Els optometristes som els primers professionals que rebem el pacient aquí al nostre centre d'Admiravisió. El primer que realitzem és una bona anamnesi per saber quins són els motius de consulta, els problemes que té aquest pacient. Posteriorment, depenent del cas, passaria a l'oftalmòleg que faria l'avaluació completa del cas. En un alt percentatge de casos, el problema dels pacients són errors refractius. Aquests errors refractius es poden solucionar o bé amb ulleres o bé amb lents de contacte. D'aquestes dues opcions, la lent de contacte és una molt bona opció pel tema que aporta moltes avantatges en comparació a la ullera. Avantatges tipus que la visió perifèrica és molt més bona, degut a que la lent de contacte es mou amb el moviment de l'ull, disminueix les aberracions en casos de graduacions molt elevades, aporta una comoditat a l'hora de fer esports, a l'hora de fer moltes activitats que la ullera podria resultar un impediment, etc. Llavors, aquests avantatges, juntament amb la comoditat que aporta el pacient, seria una bona opció. El que sí que recomanem és que aquestes lents de contacte siguin homologades i l'adaptació estigui feta per un professional acreditat. Són les dues coses principals perquè l'adaptació de la lent de contacte tingui èxit. Llavors, juntament amb això, el pacient ha de mantenir una bona higiene i un bon manteniment de les lents de contacte.